Grans resultats els que va obtenir la secció de rem del Club Natació Banyoles als Campionats d'Espanya de llarga distància i de seleccions autonòmiques. Totes dues competicions es van celebrar aquest passat cap de setmana a la localitat gallega de Castrelo do Miño, a Ourense. A la prova destinada als clubs de l'Estat al campionat de llarga distància, els remers banyolins van tenir una actuació destacada i van arribar a penjar-se 4 medalles, 2 d'or, 1 de plata i 1 de bronze. Remant sobre una distància de 5,5 km, Ainar Teman va ser la més ràpida en esquif cadet femení i Jordi Jofre també va aconseguir la victòria, en aquest cas en la modalitat d'esquif absolut masculí. La plata va ser per Igor Teixidor en esquif cadet masculí i la darrera contribució al medaller banyolí la va fer Manel Balastegui, acabant tercer en l'esquif absolut masculí. Aquests resultats van fer que el Club Natació Banyoles quedés tercer al medaller global per darrere del Club Nàutic Amposta i del Raspas de l'Embarcadero del País Basc. Al mateix temps, fins a 18 remers del club van ser convocats per la selecció catalana per disputar el Campionat d'Espanya per autonomies sobre una distància de 1.000 metres. Els del Pla de l'Estany van contribuir amb la seva actuació al triomf de Catalunya sobre Andalusia i el País Basc. En aquest sentit, Pol Vinyoles, Joel Jou i Andreu Boix van formar part del vot català que es va imposar en 4 escull juvenil masculí. Joan Serra i Biel Malagón van remar en el triomf del 8 amb timoner cadet masculí català. Joel Jou i el mateix Biel Malagón van prendre part al 8 amb timoner juvenil masculí, que també va guanyar la seva regata. Paula Salaric va ser l'única integrant banyolina del 4 sense absolut femení que també va guanyar i Joan Serra i Igor Teixidor van contribuir a la primera posició del 4 escull cadet masculí. Per últim, Denis Carracedo, Manel Balastegui, Ivan Rico, Jordi Jofre, Aleix Garcia i Biel Malagón van formar part del 8 amb timoner absolut masculí amb qui també van aconseguir el triomf.